Senyores i senyors, molt bon dia, benvinguts a tots. És un plaer i també un honor tenir-los amb nosaltres aquí a Vilassar de Dalt. En aquest dia, i a més, que hagin triat també aquesta població per aquesta trentena trobada que tanca un cercle que han fet per tot Catalunya tractant de recuperar la nostra memòria, part de la nostra memòria. És important saber on anem, i més en dies com avui, però és important saber d'on venim i qui som. I vostès ens ajuden a això. Per tant, a tots vostès, moltes gràcies. També volia agrair especialment a tots els organitzadors que en el dia d'avui han fet possible que l'acte tingui lloc, especialment a l'agrupació, el grup de recerca històrica de la Fil Ferrada, que està treballant i que estarà també avui amb nosaltres en boca d'algun dels seus membres. I tinc el gust de convidar que pugi aquí dalt a l'escenari el senyor Josep Maria Lladó León, secretari general de l'agrupació de supervivents Lleva del Biberó 41. Bon dia a tots. Il·lustre senyor alcalde, regidor de Cultura, senyor president de l'agrupació, senyor representant del grup La Fillerada, Fil Ferrada, senyor Verget, companys biberons, senyores i senyors i familiars. La meva costum no era llegir, però degut a les dolències que tinc propi dels 90 anys, doncs no toca altre remei que llegir. Constitueix una gran satisfacció poder celebrar aquest marc, en aquest marc tan extraordinari com representa el Teatre La Massa, per tindre lloc a l'acte oficial de la 30a trobada en aquesta vila de Vilassar de Dalt, i donem les gràcies per les facilitats i excel·lent acollida. Els escrits formulats en el programa constitueixen la consideració que mereix la nostra Lleva del 41. Avui tenim el goig d'haver complert 90 anys i més, ja estem, 91 quasi. Realment, no ens podíem imaginar quan es van cridar per anar a combatre el Segre i l'Ebre i van deixar bona nota dels que van lluitar i morir. Per això van tindre molt interès en constituir el Monument a la Pau a la Serra de Pàndols, cota 705. És un símbol de la nostra desig fervent de concòrdia i pau. Recordo en la meva infància que en algunes commemoracions tenia presència els combatents de la guerra de Cuba. Avui seríem els combatents de la guerra del Biberó. Tot seguit, tinc el gust de donar la paraula, cedir la paraula al senyor Pere Godall Gandia, president de l'agrupació de la Lleva del Biberó 41. Molt bona tarda. Les autoritats, senyor alcalde, també estan amb nosaltres el director general de Relacions Institucionals de Memorial Democràtic, senyor Olés, molt content que estigui avui aquí amb nosaltres. Biberons, biberones, també pot dir, i també el senyor Gonzalo, que és del Club Fil Ferrada, que es veu que aquests que hem fet avui aquesta actuació ho han fet molt bé, perquè jo sóc algú de músic, i vull un aplauso per tot aquest conjunt que hem fet, vull que s'agraeixi. Gràcies. En nom de l'agrupació de supervivents de la Lleva del 41, avui agraïm la seva diferència que ha tingut el senyor alcalde i el seu consistori en aquesta 30 trobada que es fes a la seva ciutat. Cosa que li agraïm moltíssim i tancant un cicle de 30 anys que hem fet per tot el país. Els biberons d'aquesta agrupació apolítica són gent que als 17 o 18 anys van ser cridats a files per anar a una guerra no desitjada, però que les ambicions d'uns i el mal dels altres la va fer inevitable. Acabada la guerra, es va formar aquesta agrupació l'any 1982 al crit del nostre president fundador, Antoni Quintana, en pau reposi, que la nostra prioritat era fomentar la pau, la concòrdia i la bonhomia arreu del país, perquè no tornés a passar el que ens va passar a nosaltres de jovenets, i això
ho hem fet per tot el país durant 30 anys. Abans d'acabar, permeteu-me, senyor alcalde i autoritats, que presenti aquí a l'escenari el senyor Gonzalo per fer del grup de recerca històrica de Fillferrada, que ens ha fet una col·laboració desinteressada que tinc que aclarir-li molt vers la nostra agrupació des del primer dia, perquè la trobada tingués l'èxit que es mereix la seva ciutat. Senyor Gonzalo, espero que estigui amb vostè i nosaltres. Gràcies a tots per la vostra trobada d'avui. Aquesta placa, com jo soc de Tarragona, és el que en diuen el balcó, que això es coneix tots. De la Rambla és un balcó del Pi de Novetrani. La dedicatòria diu el senyor Gonzalo Berger Mulatieri, president Grup Recerca La Fillferrada, per la seva col·laboració en la 30a trobada d'agrupació de supervivents del llibre 41, Vilassar de Dalt, 16 d'abril. Rebi, senyor. Gràcies. Moltes gràcies al senyor Pere Godall. Ell mateix ha esmentat un grup de recerca històrica que ha estat clau perquè avui tingués lloc la trobada aquí i voldria que ens dirigís unes paraules concretament d'aquest grup de recerca històrica, l'Albert Siller Colomer, representant del grup. Perdoneu si m'encallo, però és que estic exageradament nerviós. Bé, gent de Vilassarencs, Biberons i gent que ens ha vingut a veure, jo sóc simplement un dels representants. Hem fet un treball gairebé titànic, perquè tots sabem que els temps que corren són difícils econòmicament i socialment, però creiem que la 30a trobada, a més dintre dels actes que estem fent de 75è aniversari del tràgic inici de la Guerra Civil Espanyola, havíem de recollir els últims soldats que quedaven i simplement agrair-vos moltíssim que sigueu aquí, que recordeu, que ens passeu aquest relleu, perquè, tal com deia el president, potser en aquesta dècada molts marxareu, però tranquils perquè ens quedem nosaltres. Així tot queda en bones mans. Moltíssimes gràcies per tot. Merci. És un acte emocionant per molts de vostès, per molts de nosaltres també, i ara voldria donar la paraula a una persona que segurament està especialment emocionat i que segur que ens emocionarà tots plegats. És el senyor Joan Gaspar Cirera, fill de Vilassar de Dalt, exilat a França i membre de la Lleva del Biberó. Bon dia a tothom. Moltes gràcies de la recepció que m'heu fet. Sóc el cor d'esplè de molta emoció. I amb això també emocio per res, perquè me'n recordo els bons moments i d'aquell Vilassar, i que he descobrit un Vilassar que s'ha millorat, que es veu, que se sent, hi ha una ànima que es desenvolupa de conviabilitat. He vist moltes coses que m'han sorprès i creieu que m'han fet regretar haver estat destinat a viure en un altre país que no era el meu. Només em falta ara que us diré gràcies de tot, que no m'ho mereixi, perquè em feu un honor que no sé si podré deixar-hi. Gràcies de tot. Demanem que el senyor Gaspar es quedi aquí dalt a l'escenari i que tots els biberons presents a la sala, els que puguin que pugin, els que no, els hi portarem un petit record, un homenatge per ells. Tots aquells que puguin pujar, sisplau, aquí dalt, que pugin a l'escenari. Bé, bon dia. Ara, si falta algun biberó que vagi amb cadira o no pugui pujar escales, pot pujar pel voltant del teatre per la volta. Si no, els hi portarem ara el detall de la trobada. Simplement, aquest detall és un punt de llibre que és especial per la data d'avui, perquè volem doncs, que aquest llibre obert que tots portem durant tants anys pugui doncs, passar pàgina i sigui doncs, una pàgina més de la història. Gràcies per ser aquí, ara us donarem el llibre. Gràcies. Jo volia també demanar-vos atenció a la pantalla perquè ara veurem en imatges també l'himne dels biberons i recordarem els que avui són aquí i els que no hi són però que sempre hi seran.
Un fort aplaudiment per tots ells, els que hi són, els que hi van ser i els que pel camí ens han anat deixant. Moltes gràcies.